I l'Atlètic Balears es vol consolidar les primeres posicions de la categoria. Un objectiu que implica guanyar diumenge el camp de València-Mestalla, on no podrà viatjar Villapalos, per cert, que continua recuperant-se de la seva lesió. Els de Mandiola els costa sumar els 3 punts fora de Son Malferit. Només han guanyat un partit com a visitants. Aquest cap de setmana tindran aquesta oportunitat de fer-ho davant el filial valencià, tercer per la cua. L'equip ha aprofitat l'entrenament d'avui per jugar a futbol vòlei en Terrialles. I ja ho veus, com sempre, l'equip que perd passa pel túnel del terror. No está consiguiendo buenos resultados, pero es un filial. Y un filial, pues, según el día que tenga, te la puede liar. Son un poco impredecibles, ¿no? Y de momento ya viene de empatar con el Barcelona. No podemos pretender ir y pasearnos por los campos. Nosotros iremos, competiremos bien, creo, y a partir de ahí podemos estar cerca de ganar o de perder.